Bé, doncs el camí fins als Jocs de París ha estat molt dur, molt llarg, perquè han estat dos anys de jugar moltes competicions, molts campionats, i en els quals doncs s'ha demostrat que el nivell és molt alt, hi havia poques places també en joc, i realment ha sigut complicat, molt petit fins al final, fins a l'últim campionat doncs no ens hem pogut classificar, però bé, al final doncs tot ha valgut la pena i hem aconseguit aquesta plaça. Sens dubte que l'experiència i la veterania és un valor afegit en una competició on la pressió és tan alta. Hi haurà molts jugadors que, tot i que segurament en el rànquing mundial doncs estan més amunt que jo, serà la primera experiència per l'NBA que tinguin. Jo el fet de, doncs, que sigui la setena segur que serà una cosa amb la qual doncs, podré jugar al meu favor i sens dubte que ho aprofitaré al màxim. Doncs bé, és una pregunta que és difícil de respondre, perquè al final amb 7 jocs he passat per moltes èpoques. Clar, vaig començar amb 14 anys, a més jocs que eren a Austràlia, que era el Sydney, un viatge llarg, un viatge molt maco, amb una classificació que jo realment no m'havia classificat. Va arribar una carta d'invitació a última hora, per tant, evidentment, aquella doncs, sempre té aquell record especial de ser la primera i de la joventut. Però jo el que recordo molta més, doncs, jo crec que simpatia, sobretot per l'ambient que es va formar, va ser el Joc de Londres. Tots els països anglosaxons són una cultura que tenen molt coneixement del món paralímpic, de l'esport paralímpic, i això es va notar molt en allà, com es van volcar amb nosaltres, com ens preguntaven coses que es veia que sabien. I bé, jo recordo amb molt de cofor i amb molta alegria els Jocs de Londres del 2012. Els de Tòquio, evidentment, amb sentiments totalment diferenciats. Per una banda, pel que va ser, i sobretot perquè vas veure el que hagués pogut ser. Van ser uns jocs en pandèmia, van ser uns jocs fins i tot discutibles de si s'haurien d'haver realitzat o no, i en allà, evidentment, doncs, sense públic, amb un esdeveniment tan gran, haguéssim pogut ser els millors de la història. Però clar, estàvem sols, tot molt fred, com si haguéssim jugat doncs, amb qualsevol altre pavelló de qualsevol altre lloc. Li va treure molt la màgia, li va treure la màgia del que són uns jocs, i evidentment doncs, la medalla que es va aconseguir allà va tenir un mèrit molt gran, però, evidentment, no la guardes amb el mateix record que pots guardar doncs, les altres, perquè doncs, també la situació amb la que vius quan aconsegueixes un èxit esportiu fa molt. I allà va ser tot molt fred, vam anar només a competir i ràpidament doncs, vam tornar. Doncs bé, evidentment, arribo amb una motivació molt alta. El fet de que aquesta vegada doncs, la classificació ha sigut més difícil crec que m'ha donat un extra de motivació i amb tota la il·lusió de saber que en allà doncs, pot passar qualsevol cosa, que serà un sistema d'eliminatòria directa i que ara doncs, ens hem de preparar molt bé per arribar amb les millors sensacions possibles. Sempre, sempre, sempre. Quan vas a un esdeveniment, quan vas a una competició, l'objectiu és guanyar, donar el màxim i evidentment no pots mai donar per fet una derrota, per tant sempre l'objectiu serà guanyar. I després allà doncs, ja veurem les circumstàncies del moment, com deia, és un sistema eliminatòria directa, hi haurà molta pressió i jo estic segur que estarem lluitant per aconseguir una nova medalla. Bueno, tenim de moment per 4 mesos. De moment fins als Jocs de París, segur. Després la probabilitat de que segueixi és baixa. Jo ja he pres la decisió, per exemple, al centre de rendiment, doncs seguir entrant cada dia ja no. Jo el tema de prioritzar l'esport en la meva vida crec que ja em mereix que passi a un costat perquè em ve de gust doncs, assumir altres reptes i veurem no? si podré seguir amb la competició del nivell o no. Però ja et dic, la prioritat en l'esport sí que és veritat que canviarà bastant perquè són molts anys i té punts molt macos, però també punts complicats i punts durs que a poc vas posant-los a la balança i ja doncs, et pesen més.